El voleibol, com tants altres esports associats al gènere femení, intenta obrir-se pas en el món dels esports, no sense esforç i algun que altre entrebanc. Aquest és el cas del Club de Voleibol Montgat, que ha desaparegut per donar pas al nou Club de Voleibol Tiana i que s'estrena amb un nou poliesportiu, nou entrenador i fins i tot nou escut. A partir d'ara, qui vulgui veure les jugadores haurà d'anar al nou poliesportiu situat al carrer Eduard Fontserè, a Tiana. Les noies del Club Voleibol Tiana, antic club de voleibol Montgat, han acabat la temporada amb molts canvis i entrebancs que han afectat els resultats. De primeres, les jugadores van començar la temporada sense entrenador i el canvi de poble i de pavelló els va exigir un esforç doble a l'hora de desplaçar-se, de comunicar-se amb els àrbitres i de captar nous fitxatges per tema d'horaris i de localització del nou pavelló. Ha estat una temporada dura i encara que les noies del nou juvenil Tiana han acabat la lliga amb una lloable posició a meitat de la taula, a les jugadores els hi ha sabut a poc. Pel que fa a la categoria de cadets, l'equip es va dividir en dos. Un va jugar a la lliga escolar i l'altre a la lliga federada. Encara que totes les categories del club, alaví, cadet, júnior i sènior, són femenines, no descarten la possibilitat de formar un equip masculí. El pitjor ha passat i el millor està per arribar. El canvi de nom, de poble i de pavelló suposarà millores en quant a les instal·lacions i el rendiment de les jugadores i ajudarà a fer créixer l'escola d'iniciació al voleibol, molt important per anar creant cada cop un club més i més gran.